L'institut va tenir 50 fundadors, 26 al Brasil i 24 fora, a l'exterior. Tots, però, van apoyar, donar suport a les finalitats estatutàries. La principal de les quals era l'intercanvi, aconseguir l'intercanvi de les cultures entre Catalunya i les cultures del Brasil. L'institut va ser fundat el 1998 i 2 anys després, l'any 2000, va ser reconegut per la Generalitat de Catalunya com Comunitat Catalana de l'Exterior. Des del 2000 al 2020 van ser els següents els presidents de la Generalitat. Pujol, del 2000 al 2004, Pasqual Maragall, del 4 al 6, José Montilla, del 2006 al 2010, Artur Mas, del 2010 al 2016, Carles Puigdemont, del 16 al 17, i, finalment, Joaquim Torra, del 17 al maig del 2020. Tots aquests han sigut de partits diferents i agrupaments diferents, però tots han ajudat a l'Institut. També l'autarquia Institut Ramon Llull, del Brasil, destinada a divulgar el català i la llengua catalana per tot el món i la cultura catalana, ha apoyat l'Institut, fins al punt que el Brasil és el país que més traduccions al portuguès ha fet de les obres de Llull. També ha rebut el suport, l'Institut, del govern balear i també de l'Institut Ramon Llull Balear, aquell temps que va estar unit amb l'Institut Ramon Llull de Catalunya. A més, l'Institut ha rebut el suport de la Fundació Ramon Llull, integrada per el Principat d'Andorra, Catalunya i el govern balear. Durant aquests 20 anys ha fet congressos internacionals a Brasil, Espanya i Andorra, divulgant la filosofia i el pensament de Ramon Llull. I a més, perquè és el patriarca de la llengua catalana. Ha debatut el pensament de Ramon Llull al Congrés Internacional de la Interculturalitat, que va tenir lloc en 3 blocs. Un a Andorra, un altre a São Paulo i un altre a les Palmes de Mallorca. Amb professors d'Alemanya, França, Espanya, Turquia, Argentina, Brasil i, a més, aquest institut, justament enmig d'aquesta revolució tecnològica de les comunicacions i enmig d'aquesta pandèmia que ha matat tanta gent i està patint tanta gent arreu del món, ha vist l'oportunitat de construir un canal al YouTube precisament per donar a conèixer la filosofia
d'aquest home, del Ramon Llull, que va entendre també el món àrab i el pensament islàmic. I va ser el primer que va fundar un software, com ho confirmen tots els manuals de computació i de matesis universal. I també totes les històries de la combinatòria. A més, l'institut va fer convenis amb la Universitat Estadual del Maranhão, allà al nord del Brasil. I ha fet un conveni amb la Universitat Federal dels Ilhas, a Minas Gerais. I ha fet un conveni amb la Universitat Internacional de Catalunya. Per tot això, aquest institut desitja que tots els que han nascut catalans i els seus descendents i els catalanòfils de tot el món, siguin on siguin, si els hi agrada els coneixements d'aquest canal, els escampin entre tots els seus amics i coneguts. Moltes gràcies. Foram 50 os fundadores do Instituto Brasileiro de Filosofia e Ciência Raimundo Lúlio. 26 no Brasil e 24 no exterior. Todos eles aderiram aos objetivos dos estatutos, dentre os quais o principal era o intercâmbio entre a cultura catalã e a brasileira. O Instituto foi fundado em 1998. Em 2000, foi reconhecido pela Generalitat como Comunidade Catalã do Exterior. Desde 2020 desde 2000 até 2020, os presidentes foram os seguintes: Pujol, de 2020, de 2000 a 2004. Pascoal Maragall, de 2004 a 2006. José Montilla, de 2006 a 2010. Artur Mas, de 2010 a 2016. Carles Puigdemont, de 2016 a 2017. E Joaquim Torra, de 2017 até maio de 2020. Todos eles de diferentes partidos e coalições. Todos apoiaram o Instituto, assim como também o Instituto Ramon Llull, que divulga no mundo todo a cultura catalã e a língua que nós falamos. Recebeu apoio também do governo das Ilhas Baleares, assim como também do Instituto Ramon Llull da Balear, naquele tempo que trabalhou em conjunto com a Catalunha. Recebeu apoio também da Fundação Ramon Llull, integrada por o Principado de Andorra, a Catalunha e o governo balear.
Nesses 20 anos, fizemos congressos internacionais no Brasil, na Espanha e em Andorra. Divulgando o pensamento e a filosofia de Ramon Llull, que foi o patriarca da língua catalã. Se debateu o pensamento de Ramon Llull no Congresso da Interculturalidade, que teve lugar em 3 blocos. O primeiro em Andorra, o segundo na Espanha, na cidade de Palma de Mallorca e depois no Brasil, em São Paulo, na cidade de São Paulo. Aproveitou o Instituto a grande mudança tecnológica que está havendo nos últimos tempos. Aproveitou também a oportunidade desta pandemia que está fazendo sofrer o mundo todo para fazer um canal no YouTube em favor do pensamento, da filosofia e da figura de Ramon Llull, porque foi o primeiro fundador e criador de um software, como é reconhecido nos manuais de computação. E nas histórias da combinatória aparece Lúlio como o primeiro que deve ser lembrado como criador de uma combinatória universal. E, além disso, por ser, como já se disse, patriarca da língua catalã. O Instituto fez convênios com a Universidade Estadual do Maranhão, com a Universidade Federal de Alfenas e com a Universidade Internacional da Catalunha. E nós queremos convidar a todos os catalães do mundo e seus descendentes e a todos os catalanófilos, estejam onde estiverem, para, se gostarem dos conhecimentos que este canal divulga, os espalhem entre seus amigos e conhecidos. Muito obrigado.